però hem tenir una gran acció massa aquesta setmana. Jo crec que després de tants dies aquí ens fa falta una acció massiva que mostri que la gent que dona suport no fa només entre cases, sinó que a mi em sembla que la primera cosa que avui... Well, you know, we all want to change the world. You look really tan. El dissabte és una gran activitat, una gran manifestació en el seu de la Conselleria d'Interior. I som capaços de reunir milers de persones allà i després portar-nos allí cap a la Casolada, tindrem un nou impuls. Si això surt bé, jo crec que l'important és que les accions que hi ha previstes la setmana que durant la setmana, que seran accions més minoritàries, tinguin punts i tinguin força. El dia 8 hi ha la concentració d'ensenyament, hi ha la vaga de telefònica i durant la setmana que hi ha previstes les accions contra el Santander i pel dret a l'habitatge. Si tenim el dissabte d'una bona mani contra el Puig, podem aconseguir que la setmana que ve aquestes accions tinguin força i siguin de combat. I després hem de preparar bé el 14, 15 i el 19. Jo crec que hem de fer un esforç perquè el del Parlament combini una acció contundent com el que ha hagut a Grècia, però que també sigui massiva. És a dir, hem tingut l'exemple de Grècia, on hi ha els parlamentaris que no poguessin entrar i no poguessin sortir. Aquí mirarem que no puguin entrar, però hi ha de fer una acció forta i que permeti que no hi ha màxim de gent. I després combinar amb la mani del 19 de juny. Take us out, like what's it called when you wrap it up? Amb una mani que hi ha 10 o 15 o 20 persones, i som capaços Hey, what's it called when you wrap it up? Like this. Well, that's all. El moviment i que les simpaties que tenim en el conjunt de la població que es puguin transformar també en acció al carrer.